Així doncs, havent acomiadat els criats que l'acompanyaven, marxà tot sol en la seva mula de Navarrete cap a Montserrat. I en arribar a un poble gran abans de Montserrat, decidí de comprar-hi el vestit que tenia intenció de portar, amb el qual pensava anar a Jerusalem. Així doncs va comprar tela de la que serveix per a fer sacs, teixida bastament i plena de pues, i se'n feu un vestit llarg fins als peus. Acabat, comprà un bastó de pelegrí i una carbasseta, i ho posà tot a l'arçó de la mula. També va comprar unes espardenyes, encara que només se'n posava una, i no pas per cerimònia, sinó perquè una cama la tenia tot embenada i un xic maltractada. Tant que fins i tot anant a cavall, cada nit la trobava inflada. Aquest peu creia que l'havia de portar calçat. Seguia el seu camí de Montserrat, pensant com sempre en les gestes que volia realitzar per amor de Déu. I com que tenia el Magí ple d'aquelles idees, amadís de gaula i coses semblants, li venien al cap alguns pensaments d'aquella mena. I per això resolgué vetllar les armes tota la nit, sense seure's ni tombar-se, sinó estones dret, estones agenollat davant l'altar de Nostra Senyora de Montserrat, on havia decidit de deixar els seus vestits i vestir-se les armes del Crist. Deixant, doncs, aquest lloc, marxà segons el seu costum pensant en els seus propòsits. Arribat a Montserrat, després de fer oració es va posar d'acord amb el confés i va fer una confessió general per escrit que ha durat 3 dies. I va convenir amb el confés que manaria recollir la mula i que l'espasa i el punyal els penjaria a l'església a l'altar de la Mare de Déu. Aquest fou el primer home al qual manifestà la seva determinació, perquè fins aleshores no ho havia descobert a cap confés. La vigília de Nostra Senyora de Març, a la nit, l'any de 1522, amb tot el secret possible se'n va anar un pobre i, despullant-se de tots els seus vestits, els hi donà. Es posà el seu vestit tan anhelat i anar a agenollar-se davant l'altar de Nostra Senyora. I unes vegades agenollat, altres dret amb el bordó a la mà, passà tota la nit. A trenc d'alba, marxà per no ser conegut i no se n'anà pel camí recte de Barcelona, on hauria trobat molts que el coneguessin i honoressin, sinó que es desvià cap a un poble que es diu Manresa, on determinà d'estar-se en un hospital uns dies i també anotà algunes coses en el seu llibre que portava molt guardat i amb el qual anava tot consolat. I quan ja havia fet una llegua des de Montserrat, l'atrapà un home que venia tot de pressa al seu darrere i li preguntà si havia donat uns vestits a un pobre, com deia el pobre. I havent respost que sí, se li negaren els ulls de llàgrimes de compassió del pobre, al qual havia donat tots els vestits, perquè comprengué que el molestaven creient que els havia robat. I encara que ell defugia amb molt l'estimació, no pogué estar molt a Manresa sense que la gent digués coses grans. I l'opinió venia d'allò de Montserrat. Després va augmentar la fama més del que era, que havia deixat tantes riqueses, etc.
A Manresa captava cada dia. No menjava carn ni bevia vi, encara que li en donessin. Els diumenges no dejunava, i si li donaven una mica de vi, el bevia. I com que havia estat primmirat amb la seva cabellera, va determinar abandonar-la al seu natural, sense pentinar-se, ni tallar-se-la, ni cobrir-se-la amb res, ni de nit ni de dia. Igualment es deixava créixer les ungles dels peus i de les mans, perquè també en això havia estat primmirat. Mentre s'estava en aquest hospital, li esdevenia moltes vegades, en dia serè, que veia a l'aire, vora d'ell, una cosa que li donava molta consolació, perquè era en gran manera vella. No distingia prou bé quina figura tenia. Tanmateix, semblava com si tingués forma de serp amb moltes coses que resplendien com ulls, encara que no ho eren, i sentia un gran plaer i alegria amb la visió d'aquesta cosa. I com més la veia, més creixia el goig, i quan aquella cosa desapareixia, se'n desplaïa. Fins aquest temps, sempre s'havia mantingut gairebé en un mateix estat interior, amb una alegria sempre constant i no tenia cap mena de coneixement de coses interiors espirituals. Els dies d'aquella visió, o una mica abans del seu principi, perquè va durar molts dies, li vingué un pensament fort que el molestà, representant-li la dificultat de la seva vida, com si li diguessin dins de l'ànima. I com podràs tu suportar aquesta vida als 70 anys que has de viure? A això, sentint que era l'enemic, respongué també interiorment amb gran força. Oh, miserable, que em pots prometre tu una hora de vida? D'aquesta manera vencé la temptació i va restar tranquil. Aquesta fou la primera temptació que patí després del que s'ha dit més amunt. I això succeí quan entrava en una església en la qual oïa cada dia missa major i les vespres i completes tot cantat. I hi trobava gran consolació, i ordinàriament en la missa llegia la passió, seguint sempre en el seu mateix estat d'ànim. I passada aquesta temptació, començà a sentir grans alteracions en la seva ànima. A voltes es trobava tan ple d'amargor que no sentia gust ni resant, ni oint missa, ni en cap altra oració. I a voltes li venien uns sentiments tan contraris i tan sobtats que semblava que la tristesa i la desolació li havien desaparegut, com qui lleva un altre la capa de l'espatlla. Aleshores, començà a espantar-se amb aquests canvis que no havia experimentat mai fins ara. I es deia: què és aquesta nova vida que ara començo? En aquest temps, també conversava de tant en tant amb persones espirituals, les quals li tenien gran confiança i desitjaven parlar amb ell, perquè, tot i que no era entès en coses espirituals, mostrava un gran fervor en la seva parla i una gran voluntat de progressar en el servei de Déu. A Manresa hi havia aleshores una dona de molta edat i també antiga serventa de Déu. La seva fama s'havia escampat per moltes parts d'Espanya, fins al punt que el rei catòlic l'havia cridada una vegada per tal de comunicar-li algunes coses. Aquesta dona, conversant un dia amb el nou soldat de Crist, li digué: «Oh, plagui al meu Senyor Jesucrist que se us vulgui aparèixer un dia». I ell s'asturà en sentir-ho, prenent-s'ho a la lletra. «Com se m'ha d'aparèixer Jesucrist a mi?» I seguia amb el costum de confessar-se i combregar cada diumenge. I aleshores li vingueren molts treballs d'escrúpols, perquè encara que la confessió general que havia fet a Montserrat havia estat amb força diligència i tota per escrit, com ja s'ha dit, tanmateix a vegades li semblava que no havia confessat algunes coses, i això el tormentava molt,
perquè encara que es confessava, no quedava tranquil. Es posà, doncs, a cercar homes espirituals que li donessin remei a aquests escrúpols, però res no l'ajudava. A la fi, un doctor de la Seu, home molt espiritual que predicava allà, li digué un dia en confessió que escrivís tot el que podia recordar. Ho feu així, i després de la confessió, encara tornaven els escrúpols, afinant-se les coses cada vegada més, tant que es trobava tot atribolat. I tot i que estava convençut que aquells escrúpols li feien molt de mal i per tant li convenia fer-los fora, tanmateix no ho aconseguia. A voltes, pensava que un remei fora que el confés li manés en nom de Jesucrist, que no confessés cap ni una de les coses passades i desitjava que li ho manés. No gosava, però, dir-ho al confés. Més, sense que ell li ho digués, el confés vingué a demanar-li que no confessés cap cosa de les passades, si no fos cosa molt clara. Però com que ell considerava totes aquelles coses molt clares, aquest manament no li servia de res i sempre es quedava amb pena. Aquesta temporada s'estava en una cambreta que li havien donat els dominics en el seu monestir i seguia fent les 7 hores d'oració agenollat, llevant-se sempre a mitjanit i tots els altres exercicis ja esmentats. I en cap d'ells no trobava remei per als escrúpols, tot i que feia molts mesos que el tormentaven. Una vegada, per la gran tribulació que passava, es posà a resar i, ple de fervor, començà a fer crits a Déu vocalment tot dient: «Socorreu-me, Senyor. No trobo cap remei ni en els homes ni en cap criatura. I si cregués que podia trobar-lo, cap treball no se'm faria massa gran. Mostreu-me, Senyor, on puc trobar-lo, perquè baldament calgui anar darrere un gosset que em doni el remei, ho faré». Mentre estava amb aquests pensaments, li venien moltes tentacions i amb gran força de tirar-se per un forat gran que hi havia en aquella cambra, tocant el lloc on feia oració. I sabent que matar-se era pecat, tornava a cridar: «Senyor, no faré res que us ofengui». I repetint moltes vegades aquestes paraules i les anteriors, mentre es trobava en aquest estat, va recordar la història d'un sant que, per aconseguir de Déu una cosa que desitjava molt, s'estigué molts dies sense menjar fins que ho aconseguí. I havent-ho pensat una bona estona, finalment decidí fer-ho. Es deia a si mateix que ni menjaria ni beuria fins que Déu l'escoltés o quan veiés la mort al damunt. Perquè si es veia ja in extremis, de manera que s'hagués de morir tot seguit si no menjava, pensava demanar pa i menjar. Com si en una situació tan extrema pogués demanar-ho, ni menjar. Això va escaure's un diumenge després de combregar i passar tota la setmana sense ficar res a la boca, no deixant, però, de fer els exercicis de sempre, fins i tot anar als oficis divins i l'oració agenollat també a mitjanit. Però quan arribà l'altre diumenge que li tocava anar a confessar-se, com que el confés li deia amb tot detall el que feia, li digué també que no havia menjat res aquella setmana. El confés li manà que deixés aquella abstinència i encara que ell se sentia amb forces, amb tot obeí i aquell dia i l'altre se sentí lliure d'escrúpols. El tercer dia, en canvi, que era dimarts, mentre resava, comença a recordar pecats i com una mena de cosa que es va descapdallant, pensava de pecat en pecat de la vida passada i li semblava que tenia obligació de confessar-los novament. I al capdavall d'aquests pensaments, sentí disgust de la vida que feia i ganes de deixar-la. Volgué aleshores el Senyor que despertés com d'un somni, i com que ja tenia alguna experiència de la diversitat d'esperits amb les lliçons que Déu li havia donat, es posà a mirar per quins camins havia vingut aquell esperit i aleshores decidí, sense dubtar gens, no confessar mai més res de les coses passades. I així, des d'aquell dia endavant, restà lliure d'aquells escrúpols i creia ben cert que Nostre Senyor l'havia volgut alliberar per la seva misericòrdia. A més de les 7 hores d'oració, es dedicava a ajudar espiritualment algunes ànimes que l'anaven a buscar allà. La resta del dia la dedicava a pensar coses de Déu que durant el dia havia meditat o llegit. Però quan se n'anava a dormir, sovint li venien grans llums, grans consols espirituals
de manera que li feien perdre molt de temps que tenia destinat a dormir, que no era pas molt. I pensant algunes vegades sobre això, li sembla que tenia molt temps assignat per a tractar amb Déu i encara després tota la resta del dia. D'ací que va començar a dubtar si aquelles llums li venien del bon esperit i acabar veient que era millor deixar-les i dormir el temps destinat. I ho feu d'aquesta manera. Seguia fent l'abstinència de carn i tan ferma en aquest propòsit que de cap de les maneres pensava canviar. Un dia al matí, després de llevar-se, se li representà davant carn per a menjar, com si la veiés amb ulls corporals, i no n'havia tingut cap desig abans. Ensems, sentí un gran assentiment de la voluntat de menjar-ne endavant, i encara que recordava el propòsit anterior, no podia dubtar d'això, sinó que decidí que havia de menjar carn. I quan després ho contà al confés, aquest li deia que mirés si tal volta allò era temptació. Ell, però, havent-ho ben examinat, mai no en pogué dubtar. Durant aquest temps, Déu el tractava com un mestre d'escola tracta un nen quan l'ensenya. I o bé fos això per la seva rudesa i vasta enginy, o bé perquè no tenia ningú que l'ensenyés, o bé per la ferma voluntat de servir-lo que Déu mateix li havia donat, ell creia, evidentment, i sempre ho ha cregut, que Déu el tractava d'aquesta manera, i si en dubtés, pensaria que ofèn la divina majestat. Això es pot veure en part en aquests 5 punts. Primer. Tenia molta devoció a la Santíssima Trinitat i diàriament feia oració a cada una de les 3 persones. I com que també en feia la Santíssima Trinitat, li venia el pensament de com podia ser que fes 4 oracions a la Trinitat. Aquest pensament, però, el capficava poc o gens, perquè era cosa poc important. I un dia, mentre resava les hores de Nostra Senyora, l'enteniment començà a elevar-se-li com si veiés la Santíssima Trinitat en forma de 3 tecles, amb tantes llàgrimes i sanglots que no podia més. I aquell matí, mentre anava en una processó que sortia d'allí, no pogué retenir les llàgrimes fins al dinar. Ni havent dinat podia parlar de res més que de la Santíssima Trinitat. I això ho feia amb moltes comparacions i molt variades, i amb gran goig i consolació, fins al punt que tota la vida li ha quedat aquella impressió de gran devoció quan resa a la Santíssima Trinitat. Segon, una altra vegada se li representà en l'enteniment amb gran alegria espiritual la manera com Déu havia creat el món, com si veiés una cosa blanca de la qual sortien alguns raigs i com si Déu en tragués foc. Aquestes coses, però, no sabia explicar-les ni es recordava prou bé d'aquelles notícies espirituals que en aquell temps Déu li imprimia en l'ànima. Tercer. A Manresa mateix, on s'estigué gairebé un any, quan començà a ser consolat per Déu i veié el fruit que feia les ànimes amb el tracte, abandonà aquelles extremositats d'abans i es tallava ja ungles i cabells. I un dia, oint missa en aquell poble en l'església d'aquell monestir, quan s'elevava el Corpus Domini, veia amb els ulls interiors una mena de raigs blancs que baixaven de dalt. I encara que no pot explicar-ho ben bé, perquè ja fa molt de temps, realment el que ell veia clar amb l'enteniment fou això: com Jesucrist, nostre Senyor, estava en aquell Santíssim Sagrament. Quart. Sovint i bona estona, mentre feia oració, veia amb els ulls interiors la humanitat del Crist i la seva figura, la qual li semblava com un cos blanc, ni molt gran ni molt petit, encara que no veia cap diferència de membres. Això ho veia a Manresa moltes vegades. Si deia 20 o 40, no gosaria considerar-ho mentida. També ho veia una altra vegada quan era a Jerusalem i una altra caminant vora Pàdua. La Mare de Déu també la veia de forma semblant, sense distingir les parts. Aquestes coses que veia
el confirmaren aleshores i li donaren sempre tanta confirmació de la fe que moltes vegades s'ha repetit ell mateix. Si no hi hagués escriptura que ens ensenyés aquestes coses de la fe, ell es decidiria a morir per elles solament pel que ha vist. Cinquè. Un dia anava per devoció a una església distant una mica més d'una milla de Manresa. Crec que es diu Sant Pau, i el camí va vora el riu. Tot caminant amb les seves devocions, s'assegué una estona de cara al riu que passava al fons. I mentre estava allí assegut, se li comencen a obrir els ulls de l'enteniment. No és pas que veiés alguna visió, sinó que entenia i coneixia moltes coses, de la vida espiritual, de la fe i de les lletres, i amb una il·luminació tan gran que totes les coses li semblaven noves. És impossible declarar els punts particulars que aleshores entengué, tot i que foren molts, només que va rebre una gran claredat a l'enteniment, fins al punt que en tot el curs de la seva vida, fins més enllà dels 62 anys, recollint tots els ajuts rebuts de Déu i totes les coses apreses, encara que les ajuntin una sola, no li sembla haver obtingut tant com en aquella única vegada. Es va quedar amb l'enteniment il·lustrat d'una manera tan extraordinària que li semblava com si fos un altre home i com si tingués un altre intel·lecte que el d'abans. Això va durar una bona estona i després anar a genollar-se davant d'una creu, a la vora, i donar gràcies a Déu. Allà se li aparegué aquella visió que li apareixia sovint i mai no l'havia reconeguda. És a dir, aquella cosa de la qual ja s'ha parlat, que li semblava molt vella i amb molts ulls. Tanmateix, davant de la creu veié que aquella cosa no tenia un color tan formós com sempre i conegué amb tota claredat i gran assentiment de la voluntat que allò era el dimoni. Sovint, encara, durant molt de temps, se li apareixia i ell, per a menysprear-lo, el rebutjava amb el bordó que solia portar. Una vegada que estava malalt a Manresa, a causa d'una febrada arribà a punt de mort, talment que es creia que l'ànima anava a escapar-se-li tot seguit. Mentre es trobava així, li vingué el pensament que ell era just i aquest pensament l'inquietava tant que tot era refusar-lo i posar-se els seus pecats davant. El pensament li donava més feina que la mateixa febre i amb tot no podia vèncer-lo per més esforç que li posava. I havent minvat un xic la febre, ja no es trobava en aquell punt extrem de mort. Aleshores es posà a fer grans crits a unes senyores que havien vingut a veure'l, que per amor de Déu, si el tornaven a veure en perill de mort, que amb crits ben forts li diguessin pecador i que es recordés de com havia ofès Déu. A l'hivern caigué malalt d'una malaltia greu i la ciutat, per a tenir-ne cura, l'aposentà a casa del pare d'un tal Ferrera, que després fou criat de Baltasar de Faria. Allà l'assistien amb molta diligència i com que moltes senyores distingides ja li eren devotes, a la nit venien a vetllar-lo. Un cop refet d'aquesta malaltia, es trobava encara amb molt debilitat i sovint amb dolor d'estómac. Per aquesta causa i perquè l'hivern era molt fred, el forçaren a vestir-se, calçar-se i cobrir-se el cap, i el persuadiren que prengués dos cossos marrons de roba molt gruixuda i un bonet també de la mateixa roba com mitja gorra. En aquest temps, tenia gran avidesa d'enraonar sovint de coses espirituals i de trobar persones que en sabessin parlar. S'apropava el temps que ell havia pensat marxar cap a Jerusalem. Al principi, doncs, de l'any 23, sortí cap a Barcelona per embarcar-se.